Som promotors de la Bona Nova. Seguidors de Crist. I busquem una nova manera de comunicar. Reformular el nostre llenguatge amb un nou testimoni. Prou de llargs i monòtons discursos. Volem un missatge clar. Perquè tenim el goig i la responsabilitat de compartir el missatge de Jesús. Ara, aquí i amb tu. Amb amabilitat, fraternitat i comprensió. Això és l'Església. I viu entre nosaltres. Però sense actualitzar-nos, res de res. Hem de sortir. Sortim? Sortim. Perquè som i hem de ser impulsors d'esperança entre la societat. Posant com a primera opció els més pobres. Arribant al repte més gran, els joves. Cal empatia i creativitat. Un llenguatge adaptat a l'actualitat. I doncs, estem disposats? Fem-ho! Amb una espiritualitat renovada. En diàleg amb el món. Amb el cor disposat i oberts a escoltar. Tan senzill com estimar l'altre. Amor, qui no ho vol? Aquest és el nou pla pastoral. Un nou batec! És el full de ruta dels propers anys. Per tots nosaltres, creients i no creients. Per la diòcesi, per Barcelona. Perquè de debò creiem que és possible una església en sortida, sortim!